L'Ajuntament de Camós és un dels 81 ens locals catalans que han guanyat un dels reconeixements d'administració oberta que atorga des de fa 7 anys el Consorci d'Administració Oberta de Catalunya. El de Camós ha estat l'únic ajuntament de la comarca reconegut amb aquest guardó, que té l'objectiu de valorar i reconèixer la implantació i l'ús dels serveis d'administració electrònica i la seva conseqüent transformació digital en la relació amb la ciutadania i la seva gestió interna i el govern obert. En total s'han guardonat 81 ajuntaments catalans i consells comarcals repartits en 7 categories, d'acord amb el nombre d'habitants de l'ens i la seva naturalesa. En el cas de Camós es trobava en la categoria d'ajuntaments d'entre 501 i 1.000 habitants. Molt contents, doncs, com a Ajuntament de Camós, que ens hagin donat aquest premi, aquest reconeixement, com a municipi entre 500 i 1.000 habitants de la comarca del Pla de l'Estany. Han sigut els únics, i donant-te-li aquell valor de que, doncs, com a Ajuntament només comptem amb una administrativa i com aquell que podríem dir amb 8 hores d'una secretària, no? Aquest reconeixement es dona en base a l'índex de maduresa digital que es determina a partir de l'anàlisi d'uns indicadors objectius, les dades d'ús del Servei de l'Administració Oberta de Catalunya i de l'anàlisi dels webs de 947 ajuntaments i 42 consells comarcals. D'aquesta manera, les administracions locals tenen a la seva disposició informació rigorosa per conèixer el seu estat de situació, els seus punts forts i els àmbits de millora. També es poden fer comparacions amb altres administracions similars o bé amb les que lideren la transformació digital.